El govern de la Generalitat demana al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya prorrogar 14 dies més, concretament fins al pròxim 21 de gener, les restriccions vigents des d'abans de Nadal. L'executiu català vol mantenir la limitació de les reunions socials a un màxim de 10 persones, la reducció d'aforaments a restauració, cultura, velles i cerimònies religioses al 70% i el tancament de l'oci nocturn per seguir reduint la interacció social i intentar frenar l'ascens de contagis, que ja supera els 130.000 nous casos a Catalunya entre el dia de Nadal i el de Cap d'Any. També es manté el toc de queda entre la 1 de la matinada i les 6 en aquells municipis de més de 10.000 habitants amb una incidència alta del virus. Un llistat de municipis que s'ha ampliat a un total de 132 municipis, 8 més que els actuals. El Baix Camp i el Priorat, on només hi havia Reus i Cambrils amb confinament nocturn, ara s'hi suma Mont-roig del Camp. Un llistat de municipis que s'ha ampliat a un total de 132 municipis, a més dels actuals, com dèiem, i per tant, ara sí som a Mont-roig del Camp, i això és el que en pensa el seu alcalde, Fran Moranxo. Bé, era una notícia esperada. Si proposava la Generalitat la pròrroga, com ho ha fet, estem en aquests moments doncs, amb més de 200 casos i, per tant, doncs, entrem dintre d'aquest confinament. Bé, intentarem amb la policia local i Mossos doncs, controlar doncs, que entre 1 i 6 de la matinada, entre 1 i 6 de la matinada, doncs, la gent que hagi de sortir ho faci justificadament i, mentrestant, esperem que això doncs, ajudi doncs, a baixar el número de casos.